Sí, hola, soy Cristiano Ronaldo. Ara sí que ja hem començat, ja hem gravat uns primers plans. Aquí ho podeu veure, el paisatge hem triat. És de puta mare. Tot la submersion aquí, estem con ballones. I per cert, ja hem aconseguit els forfets per demà. Hem passat un matí amb molt de fred, hem estat gravant, hem estat fent gilipolles, bàsicament. Això sí, hem esmorzat bé, hem dormit bé. I bueno, aquí com podeu veure hem disfrutat de la neu i el que queda de la tarda. Un paisatge així és per gravar, es troba poques vegades i és un lufo tenir aquest paisatge de fons, la veritat. Costa molt, perquè muntanyes aquí trobar-ne és molt difícil. Sí, un paisatge d'altra muntanya aquí no fa. Clar, clar, clar. Nosaltres que vivim en una illa... Ei, els càmeres hem passat molt fred. Ens dediquem a pescar i fer la festa a la platja a la nit i foguera i més tard anar follant i aquestes coses que fem. Per procrear, no? La família. La família. Fred, tio. Ja està. Ei, què hi ha? Com estem? Dues ratlles també. Ja portem quasi tot el matí. Ara són... Dos quarts de tres. Les dues i mitja. Estàvem intentant buscar una nova localització per gravar un tros final. Tros final del videoclip. Del videoclip. Sembla que ja hem trobat lloc. Els Ports Calvó els hem explicat el que volíem fer. I s'han mostrat bastant interessats i res, ara anem a dinar ràpid i a les 3 hi tornem i ja si fem tractes o no. Aviam si ens hi volen, tu. Però la cosa va bé. I tant. Venga. Toca'm un huevo. Furgo party! Què passa? Pullo frying frogs! Herb està mort, encara que no sembli. Sí, ara fa gilipolles, però el tio estava mort. És un escaquejat. Ei, va, ja hem acabat el primer dia de gravació, el donem per acabat, 2:08 del vespre. I res, hem patit fred ara al final, però n'hi ha un que n'ha patit més que els altres, segurament. No, què va. I ara ens ho explicarà. Gerba? No, la veritat és que aquesta tarda he passat molt més fred que no ara mateix i amb pilota picada. La veritat és que pel camí m'he trobat un mapatge i un ibuc al costat allà amb una pedra fins a un porro, tio, brutal. Amazing. Per cert, la Mare Noel està exquisida. Li surto un catxo. Els carnos de què? De Herbie la Mare Noel? Un granet li surt, va. Ara ens anem a fer cubates.